És un llibre que el pots aplicar a qualsevol cosa de la vida, no? Al final és un llibre per dir que parla d'esperança i de totes les eines que jo vaig utilitzar per passar de la frustració a l'acceptació, que això pot ser un ictus, pot ser una altra malaltia, pot ser que tinguis amb el teu home, amb la dona. Vull dir que al final és això, no? Jo crec que és un llibre que parla bàsicament de vida, d'emocions, és d'optimisme, i és el llibre que a mi m'hagués agradat tenir a les meves mans quan jo vaig tenir l'ictus, no? Ja et dic, o sigui, jo amb el llibre aquest m'agradaria donar visibilitat a aquesta malaltia. O sigui, jo a vegades penso, hòstia, és la primera causa de mort en les dones i això la gent no ho sap, no? Jo crec que m'agradaria normalitzar-la, desestigmatitzar-la. Jo crec que hi ha molts tabús, hi ha molt silenci amb aquesta malaltia i per això explico la meva experiència, però d'una forma molt dura, és a dir, les meves frustracions, les meves pors, les meves llàgrimes, els meus riures. Jo crec que una persona com tu dius que no hagi tingut cap contacte amb l'ictus, llegint aquest llibre sabrà el que és un ictus, com ho pot prevenir, quines sensacions tindrà, com pot anar evolucionant. No? Llavors m'agradaria oferir esperança, o sigui que la gent no pensi que l'any es queda allà i ja no evolucionarà mai més.